Bon dia, comencem una nova edició de Mirada Política, una sèrie d'entrevistes on cada mes comentem amb els i les portaveus dels grups polítics amb representació municipal l'actualitat dels temes tractats a l'ordre del dia del darrer ple. Avui és el torn de la portaveu de Sant Feliu en Comú Podem, Lídia Muñoz, a qui donem la benvinguda als estudis de Ràdio Sant Feliu. Bon dia, Lídia. Hola, molt bon dia. El ple de juny començava amb un minut de silenci per les víctimes de violència de gènere. Amb tots els regidors i regidores del consistori, en companyia del Consell de Dones, es denunciaven les tres últimes víctimes assassinades a Catalunya, també les 45 des que va començar el 2024. A més, tot just ahir mateix es va fer un altre minut de silenci, ja que l'Ajuntament de Sant Feliu es va adherir a la convocatòria de la Federació de Municipis de Catalunya per fer doncs, aquest minut de silenci per condemnar la violència masclista, que en poc més de 24 hores aquest cap de setmana ha provocat l'assassinat de quatre dones i dues persones menors d'edat. És del tot necessari, sens dubte, condemnar rotundament aquests fets de manera àmplia i contundent, oi? Correcte, sí, sí, però no ens podem quedar tampoc amb els minuts de silenci, no? Hem d'actuar com a administracions i com a societat davant d'aquest terrorisme masclista que aquest cap de setmana ha estat brutal, esfereïdor, i que s'emporta vides de criatures, no?, pel camí, i a part, també perpetrats per gent molt jove, i que hem de canviar doncs, aquesta mentalitat, ens hem de posar doncs, molt fermes amb l'àmbit de l'educació, amb l'àmbit de la coeducació i de la combat contra el masclisme. La sessió plenària va incloure mocions locals, també concessions de subvencions, però el pes del ple va recaure sobretot en l'aprovació del pla d'actuació de mandat i el pla d'inversions municipal de la legislatura 2023-2027. Pel que fa al pla d'actuació del mandat, més conegut com a PAM, 2023-2027, ha aprovat el ple de juny amb els vots de l'equip de govern i l'abstenció de la resta de grups. Recordem que és un instrument de planificació estratègica que té com a finalitat establir les principals línies d'actuació per implementar-les durant el període que duri la legislatura. Quina és l'opinió, Lídia, de Sant Feliu en Comú Podem sobre aquest pla d'actuació de mandat que s'acaba d'aprovar en el ple? Bé, doncs a nosaltres ens sembla d'entrada un document que s'ha treballat de manera interna, s'ha treballat amb tècnics i tècniques de l'Ajuntament, però que no ha tingut cap mena de participació ni intenció de que poguéssim contribuir com a oposició, inclús com a ciutadania, no? S'han fet processos en aquest municipi molt oberts de PAM, també amb prioritzacions a les actuacions i també que contemplin pressupostos participatius en l'àmbit d'inversions, cosa que també desapareix en aquest mandat, no? Quan vam governar els socialistes va ser una de les accions més importants del pla d'inversions. Aquesta és una de les primeres premisses, no? O sigui, un PAM sense participació, sense cap visió conjunta de la ciutat, quan nosaltres el que podem aportar és molt, sobretot en el moment en el que es troba la ciutat, no? Un moment de canvi, un moment d'inflexió, un moment on es necessita doncs, tota la intel·ligència col·lectiva per abordar els canvis que vindran amb el soterrament de les vies del tren. No, no canvis merament urbanístic i d'inversions, sinó també a nivell social i a nivell de connectivitat de la ciutat. No? Llavors, doncs, nosaltres ens vam abstenir primer per aquest motiu, després vam veure que és un PAM, un pla d'actuació del mandat, poc creïble, perquè quan es creua amb el pla d'inversions no hi ha concordança, o sigui, no pots dir que faràs una cosa i després no dotar-la de pressupost. Llavors, aquí, doncs, quan fas l'exercici de trobar les 7 diferències, es troben bastantes. Llavors, doncs, tampoc ens creiem al fons d'aquest pla. D'altra banda, també anuncia qüestions que després no es desenvolupen, no? I qüestions de calat, de canvi, però que després no es desenvolupen. Per exemple, trobar un altre espai per la pista d'atletisme. Bueno, i on la vols posar? No? Procés participatiu per l'àmbit de la pastilla d'equipaments del Masuí, ja, però no està dotat de pressupost, això. No? I bé, un pla d'equipaments, i després fan tot un reguitzell de propostes que per què vols fer un pla d'equipaments si ja després tens plantejades totes les inversions. No? O sigui, no ens creiem a aquest PAM i tampoc creiem ni tan sols que es pugui dur a terme. I després un PAM també molt anunciatiu, no?
enviar una instància, no, que menys, enviar una instància a la Generalitat per demanar X, no? I això doncs, bueno, forma part de la teva feina com a representació institucional. I per últim, un pam també d'oportunitats perdudes, perquè com a ciutat, amb tota la definició que teníem de l'agenda urbana, que l'han tret de, bueno, l'han buidat de contingut, també amb projectes que s'havien encetat, per exemple, aconseguir un espai d'entitats per dones a la Policia Nacional, no? Que havíem aconseguit un conveni per treure'ls d'allà, cedint un altre espai a la plaça Elisabet Eidenbenz, que això ho havia de reformar el propi Ministeri d'Interior, uh-huh. I renuncien a guanyar espai per l'àmbit de dones. No? Després fem minuts de silenci, però no trobem un espai per fer doncs una atenció integral i polítiques de feminismes i de gènere doncs, com il faut. No? Això doncs, em sembla una oportunitat perduda, igual que la de l'escola d'hoteleria, que tampoc apareix, però no... no es desenvolupa. L'escola d'hoteleria que havia d'anar a la nau de Can Bertran, això també ho vien, i per 1 milió d'euros no han volgut fer això, però després sí que volen fer una transformació de tot el centre de la ciutat que està consolidat i posen 3,5 milions d'euros. No? Vaja, és una qüestió de prioritats que respon a un sumatori de peticions polítiques més enllà d'una necessitat ciutadana real. Mm-hmm. En aquest cas estem parlant de tres formacions polítiques que conformen el govern municipal. Podria considerar-se que el fet d'intentar consensuar, no? Programàticament aquestes tres formacions és el que fa que hi hagi molta proposta i poca concreció? Sí, aquesta és una de les derivades. El fet de tenir un poti-poti polític i un conflicte d'interessos reals a la sociovergència municipal, més a l'àmbit de veïns, que fa que es posin per sobre els interessos partidistes que no els ciutadans, no? Perquè es pot entreveure qui ha fet cada proposta molt fàcilment. No? Això és un problema i, de fet, doncs, també ens trobem una mica amb el descrèdit, no?, de la política, amb el descrèdit de realment què és el que han de fer les institucions, no?, que han d'estar al servei de la ciutadania i no aquestes propostes que no responen real a un criteri global de ciutat. Uh-huh. Abans parlaves d'oportunitats perdudes. En altres casos, la dotació econòmica és similar a la que vosaltres haguéssiu fet en alguns equipaments? Per exemple, aquí trobem molt a faltar amb les necessitats que tenen els equipaments educatius, que després hi hagi una dotació associada, no? Inclús a manifestes... Com a manteniment? Només com a manteniment fan 100.000 euros a l'any, quan nosaltres havíem arribat a dotar, no en el mandat anterior, sinó en l'anterior, de 2 milions més a 2 milions d'euros. No? I després vam fer ajustos també en el mandat anterior per fer tota la reforma a l'escola Falguera, quan no és la nostra competència. O sigui, la nostra incumbència és tota la ciutat, més allà d'on estiguin les nostres competències, que és el cas de l'escola d'hoteleria, on no hem volgut invertir en educació i en formació, que acaba sent ocupació pels joves de la nostra ciutat. En el cas de les escoles públiques passa el mateix. Les escoles de primària són competència de la Generalitat, però van els nostres nens i les nostres nenes. Han de tenir el grau de confortabilitat i han de tenir les necessitats mínimes de l'espai cobertes. Ara hem tingut inundacions a l'escola Salvador Espriu, a l'escola Martí Pol, que ja portem doncs, molts anys amb la denúncia de les deficiències. Això tampoc s'ha dotat. O no s'està parlant amb el Departament d'Educació. I també és un greuge, no?, per les criatures que van a aquestes escoles. I això, també per la ignorància de l'equip de govern, ens van arribar a dir que nosaltres no s'havia fet mai inversió en escoles públiques. Perdona, informat abans de parlar, vam fer tota la reforma de l'escola Gaudí, de l'escola Falguera l'any al mandat anterior, i l'escola Salvador Espriu també es va fer una inversió de 600.000 euros en l'anterior mandat, no l'altre. Uh-huh. Llavors, això ho trobem també molt a faltar. Nosaltres dotem allà, o vam dotar allà, on creiem que són les prioritats, en habitatge. En habitatge és ridícul. O sigui, 50.000 euros a l'any en habitatge, quan només un dret a tanteig, comprar un pis d'un banc, menys de 70-80.000 euros no arribarà.
i és senzill. O sigui, les prioritats estan marcades en funció de del ritme dels partits i no del ritme de la ciutat que necessita, que al final és educació, cultura, habitatge, i això doncs, no ho veiem en el PAM. La sessió plenària també va comptar amb diferents mocions d'àmbit local, a una jornada del Dia Internacional de l'Orgull LGTBI i les entitats LGTBI de Sant Feliu que defensen els drets del col·lectiu, parlem de Violeta, Tiresias i Transbaix Power, van presentar una moció d'adhesió al manifest per l'orgull del 2024. Amb el text es van demanar jornades de sensibilització a la comunitat educativa per recordar que la diversitat ens enriqueix com a societat. Vox va ser l'únic partit que va votar en contra de la moció i suposo que no va ser cap sorpresa. Cap sorpresa, igual que va votar en contra també de la nostra moció en contra de les lleis de la Concòrdia, no? Que estem en una situació on l'extrema dreta, o estem veient arreu, doncs està menjant espais de politització i de populisme amb un discurs senzill, però que alhora és totalment fals, no? I que va en contra de la garantia de drets, com la garantia de la diversitat i de tenir societats més pròsperes on podem mantenir i augmentar el nostre estat de benestar, els nostres drets i les nostres llibertats. Vox van totalment en contra de tot això. I ho manifesta en el ple, bueno, ho manifesta d'una manera molt sintètica perquè tampoc aquest senyor no tenia els arguments per defensar el seu posicionament i ho estem veient que allà, o sigui, això que és molt frívol d'entrada, això es transforma en política real quan l'extrema dreta arriba a les institucions. I això és molt, molt greu i ho estem veient a l'Aragó, ho hem vist al Parlament Balear, ho estem veient a Andalusia, ho estem veient doncs, allà on l'extrema dreta toca quota de poder gràcies al Partit Popular. No oblidem que la connivència del Partit Popular és clau també perquè l'extrema dreta entri a les institucions. Ho han fet amb els recursos LGTBI, ho han fet amb el no reconeixement de les violències masclistes, ho vam veure a Extremadura dient que el telèfon per què hi ha un telèfon de violència masclista i per què no hi ha un telèfon per a los bigotudos barbudos o fumadores, no sé, bueno, horrible. O sigui, aquesta frivolització de la conquesta dels nostres drets és la que ens trobem a les institucions i això s'ha de batallar des del món de l'educació, des del món de la política. Vox va votar en contra d'això, va votar en contra de la memòria democràtica, votarà en contra de... és un negacionisme climàtic també contracientífic i contra els drets de les dones. No? Llavors són atemptats continus que hem de batallar amb molta força i donant exemple quan formem governs, no? Donant exemple també amb que els governs siguin útils realment per a la transformació de la gent. En el cas de la moció que va presentar el grup de Sant Feliu en Comú Podem, que es va presentar juntament amb el PSC, aquesta moció de rebuig a les denominades lleis de la Concòrdia i per demanar al govern d'Espanya a continuar aplicant i garantint la llei 20/2022 de 19 d'octubre de memòria democràtica, també hi va votar en contra el Partit Popular, no només Vox. Correcte, bueno, és el que estem comentant, no? Ara mateix, que aquesta connivència de la dreta en no reconèixer que la nostra història es conforma a partir d'una conquesta social de lluites que vam perdre amb el cop d'estat del 36. O sigui, allò no va ser una guerra civil entre dos bàndols, allò va ser que hi havia un govern legítim republicà que va ser assetjat i atacat per uns feixistes. Llavors, equiparar que les víctimes del feixisme són les mateixes víctimes republicanes, doncs, o que hi havia, o parlar del govern de Franco, doncs el que fa és anar traient la pàtina de la repressió que es va patir en aquest país, de la qual no ens hem recuperat. Les lleis de memòria són totalment necessàries per saber quina societat tenim, no? I com s'ha construït i com la conquesta de drets és molt dèbil perquè la nostra democràcia també ho és, no? De fet, bueno, què està passant a França, no? Què ha passat a les eleccions europees? Com s'està constituint l'Eurocambra? Aquí l'extrema dreta també està trepitjant tot l'espai, no? I no oblidem que Hitler va guanyar unes eleccions. O sigui que estem en un context molt similar de fa 100 anys.
no podem mirar cap a una altra banda. Des de la política hem de fer front amb garanties, amb propostes serioses i amb una convicció ferma, no?, dels nostres valors, dels nostres ideals i de la defensa de la llibertat. Recordem que també es van aprovar, en aquest cas per unanimitat, diferents mocions, algunes presentades per la Junta de Portaveus, en concret pel Dia Mundial de la Presa de Consciència sobre l'abús i el maltractament a les persones grans, pel Dia Internacional del Medi Ambient. També el Partit Popular va presentar una d'instal·lació de desfibriladors al Centre Cívic de Sant Feliu, que va ser aprovada per unanimitat. Recordar que les quatre subvencions nominatives també es van aprovar per unanimitat. I finalment es va presentar al ple una proposició urgent per adjudicar el contracte del servei de neteja d'edificis i dependències municipals. En aquest cas, suposo que hi esteu a favor. Bé, doncs aquí el que es va posar en evidència, aquest punt el van portar d'urgència, l'adjudicació, igual que de la mateixa manera van portar per urgència també la licitació d'aquest contracte. Nosaltres no farem trampes. Aquí el Partit Socialista en el mandat anterior va ser molt beligerant amb les tramitacions, amb els temes més a la llei dels recs, amb els temes administratius que conformen un gruix important del que fa un ajuntament. Però això, que d'això fer política d'estat, és absurd i és el que està, és el, després el que passa, que el que és important no ho trasllades, no? I es queda en, bueno, esto, la inutilitat de l'administració. No ens ficarem si és d'urgència o no d'urgència. Ha estat al final un expedient que han tramitat d'aquesta manera, que no ens van donar informació en el seu moment, que entenem que això sí que vam confrontar amb veïns, sobretot, perquè és que a sobre no tenia ni idea del contingut, aquest senyor, de quin era el contingut que s'estava contractant. Però bé, és un dels serveis bàsics del nostre ajuntament, perquè no hi ha, no, a l'ajuntament no fa màgia, hi ha persones que treballen de nit en horari, doncs, que no són d'ús d'aquests equipaments perquè els nens quan tornin a l'escola estigui tot net i quan vagis a fer esport també estigui tot net, tots els equipaments els equipaments administratius i tots els de l'àmbit municipal, i és un contracte que li tocava renovar i així s'ha fet. Molt bé. Doncs moltes gràcies, Lídia Muñoz, portaveu de Sant Feliu en Comú Podem, per comentar amb nosaltres la sessió del ple municipal corresponent al mes de juny. Fins la propera. Gràcies a vosaltres.